Hola, tens una quantitat ingent de sèries i pel·lis per veure i avui és el dia. Què faràs? Sofà, crispetes i beguda ensucrada? No! Avui, Lola Bell, del celler Les Vinyes del Convent, de la Terra Alta, un rosat per una marató de tele. Que aixequi la mà qui alguna vegada ha comprat vi per la imatge. Aquesta és molt atractiva, té un tap de vidre i a més hi ha un detall, no hi ha res de paper en l'etiqueta. Aquest és el nom, Lola Bell, real, de la mare del viticultor. És un detall maco perquè el rosat és un vi difícil d'elaborar. Sabeu com es fa un rosat? Agafen els raïms que tenen un color més rosa. No, home, no, que és broma. Es fa amb la pell. Tot el raïm és blanc per dins. El que li dóna color és la pell. Pel blanc, pell blanca, pel negre, pell negra. Fàcil. I pel rosat posen la pell negra, però només durant unes hores a macerar. El color és més pujat o menys en funció de quanta estona s'hagi quedat macerant. És com prendre el sol. Fa una olor com de maduixes amb nata. És agradabilíssima, gairebé com si ens haguéssim de perfumar. A la boca, és un vi golós, refrescant, d'aquells que et neteja tota la boca si t'has estat fent un tip de crispetes, o de pipes, o de barreja. T'ha deixat la boca preparada per un somriure. Què? No és una bona alternativa a una beguda ensucrada? Lola Bell, de les Vinyes del Convent, un rosat de la Terra Alta. Vinga, sèries, sofà i pel·lícules. Si t'agrada, digue'ns-ho. Si et vols subscriure, ets benvingut. I si t'ha funcionat aquesta estona al sofà, compartir és estimar. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!